El refugi del Cor Blau, que és un lloc molt important per nosaltres, perquè va ser on va començar la nostra història entre en Sergi i jo. Sergi se va deixar les coses per haver de dormir aquí, et saps de dormir, i quan jo duia un colxó ninxable, pues, va haver de dormir jo. Jo crec que el de Sac això ho va deixar a posta, ell. Ell era un espavilat i volia, i el que volia era dormir en Alexandra. I mira, la jugada li va sortir bé. I el vespre, a les hores, van dur que parlàssim, ens obríssim i explicàssim el que sentien realment l'un per l'altre. Nosaltres ens vam conèixer a la universitat d'Alberta Jiménez. La situació de conèixer-nos va ser un poc peculiar, perquè jo estava xerrant dins un despatx amb una germana i ell va entrar sense tocar la porta, va entrar, li va saber igual si hi havia qualcú, si no hi havia ningú. Jo, quan el primer cop que el va veure, vaig dir que és lo que és un maleducat. Jo me va caure molt malament en el principi. Molt malament me va caure jo, no. El trobava que era un pallasso, que volia cridar l'atenció. El que em va fer canviar va ser que ell, una persona molt detallista, quan estava malalt era el primer que venia, sempre tot d'una notava que me passava algo bo o dolent. Era el primer que se n'adonava compte sense que jo li digués res. I això ell va fer feina, però va fer molta feina per guanyar-me. Ara començava a voler de conquistar, però no hi havia manera. No hi havia manera perquè ella el veia com un amic, però pensava que si jo m'ho deia de trobar damunt el llit a tots dos, i jo no trobava res raro, saps? O sigui, jo entrava i duia en el llit com si fos una lota, perquè ara millor eren quatre amigues i en Sergi. Cinc amigues i en Sergi, sempre en Sergi. Mira, què t'he de dir? O sigui, jo era l'únic al lot d'aquell grup, tot eren nines, estava jo, i a més jo trobava certa tensió per jo, i en Alexandra va caure, però bueno, podrem estar qualsevol altre, no? És a dir, jo tinc un perfil que agrada molta gent. Mai he pensat trobar-me una persona que fos tan dolça, tan agraïda, tan delicada, i que connectés amb jo.